Estem al càmping Cadivacances en Sergi Llaurent, copropietari i gestor d'este càmping, en qui parlarem una mica per saber quines mesures s'han aplicat per gaudir d'este estiu 2020. Sergi, moltes gràcies. Benvinguda al càmping Cadivacances. Abans d'obrir, què us preocupava com a empresa, no? com a negoci? Bueno, sobretot com actuaríem, no? I quins serien els protocols, si ens seria rentable, no? Al final obrir, o com gestionaríem aquesta reobertura i com acceptaria això la gent, amb quins ànims vindria i a veure com podríem solucionar-ho tot de la millor manera possible sense que el client notés massa aquesta diferència, no? Notàvem que seria un estiu molt diferent als altres, que el client no ho apreciaria igual a les altres vegades. Un cop s'arranca, se comencen a aplicar certs protocols, certes mesures, algunes que haguéssiu aplicat, per exemple, des del punt de vista ja des de l'arribada del client, des del moment en què arriba a recepció, quins canvis s'han fet? Sobretot això, el punt de recepció, ja el vam treure a dintre. Nosaltres la recepció la teníem a dintre a l'edifici principal, ja vam habilitar un espai just a l'entrada del càmping i tanquem 2 horetes al migdia, fem una neteja general de tot el que és l'edifici principal, tant el bar, restaurant com la sala de jocs. Després també es fan 2 rondes durant el dia, no? Es fan neteja de panys, manetes, a la piscina també es neteja tot el que són punts de contacte on la gent toca bastant sovint. Doncs es passa 2 dies amb desinfectant i es fa la ronda. Després, més enllà d'això, també hem tancat la sala infantil interior, que veiem que era un nucli on hi havia molts nens junts, i vam obrir les primeres setmanes, vam un punt que vam dir prou perquè veiem que era potser massa arriscat, i doncs anem fent, ens hem adaptant una miqueta al que anem veient. També potenciem molt això, no? Que la gent no es quedi tant aquí al càmping, que surti, que tenim, ja veieu, tenim territori per avorrir, i crec que la gent també quan ha de venir aquí ha de disfrutar de l'entorn, no s'ha de quedar en espais tancats, i és el que promocionem i el que intentem que la gent faci. L'altre espai tancat, que aquí sí que no el podem obrir, òbviament, són els bungalows. Quin seria el procediment o les mesures en quant als bungalows? Els bungalows hem extremat les mesures de neteja, ara tenim desinfectant professional certificat on fem molt més, incidim molt més en la neteja dels bungalows. Moltes gràcies, Sergi, pel teu temps, per les mesures que s'han adoptat i pel vostre esforç. Gràcies a tu, Anna, i molta sort amb la ruta i una abraçada molt gran als altres càmpings. S'està fent un esforç molt gran per la seguretat de tots. Pues així és, i així ho estem veient durant totes les parades que estem tenint als càmpings de Catalunya. El càmping és una zona oberta, com podem veure aquí, si alguna cosa hi ha és natura i espai, i per tant, seguretat.